130 són els esglaons que permeten acostar-se d'una altra manera al que va ser l'edifici més alt de Barcelona durant molt de temps, l'església de Santa Maria del Mar. Una visita guiada permet pujar fins al teulat d'aquesta edificació construïda entre els anys 1329 i 1384. Passejar entre els contraforts del terrat de la Basílica és també fer un tomb per la història de la ciutat que es pot veure en cadascun dels indrets històrics que permet admirar, com la catedral, el Born Centre Cultural o la Sagrada Família. Què els aporta? Doncs veure precisament la ciutat, però des del rovell de l'ou, no? Des de la Barcelona antiga. Sempre l'hem vist Barcelona des de fora, diguem-ne, cap a dins, i aquí et permet veure Barcelona des del mig. Una vista única de la ciutat que intento, diguem-ne, posar-la en valor, perquè des d'aquí també es pot fer un resum molt gràfic i elemental, però gràfic, de què és Barcelona. Me gustó, me pareció muy interesante con datos históricos. Des de les terrasses de Santa Maria del Mar es pot veure de ben a prop el seu majestuós rosetó o descobrir tots els detalls de les seves campanes, una d'elles apadrinada per Ildefonso Falcones, l'autor de la Catedral del Mar. Les peculiaritats de l'arquitectura de l'església també es fan evidents, com els tubs de ventilació que cal tapar quan plou o els forats que han permès descobrir com es va construir. I se dieron cuenta de que aquí era donde se ponían las vigas de madera, las cuales sobresalían y podían construir un sistema de andamios para ir subiendo el nivel de la iglesia. Y soy arquitecta en Brasil, entonces para mí es una visita de mucho valor. Todas las cuestiones de construcción, que es diferente de las otras catedrales, otras iglesias góticas, esto fue muy interesante. La visita també inclou l'accés a les cantories, la tribuna destinada als cantaires, recentment restaurada. La iglesia toma otra perspectiva. I és que en cada racó, Santa Maria del Mar és plena d'elements per descobrir.